ens sentim molt feliços. Altra vegada d'estar aquí a les vostres terres, a la vostra llar. Ha sigut com cada any un viatge molt llarg per muntanyes, deserts, oceans i boscos de tota mena que t'han fet arribar aquí altre cop com cada any aquesta cita màgica tan esperada. Tenim moltes ganes de portar il·lusió i felicitat a totes les llars. Volem que els nens i les nenes siguin molt feliços i no ens falti de res. És per això que estem disposats avui en aquesta nit màgica a treballar intensament perquè totes les llars arribin un present desitjat per vosaltres. És un moment, com deia el vostre estimat alcalde, molt important per la vostra terra. Sabem un dels regals més preuats per la gent que viu aquí. És un regal demanat des de fa molt de temps. Em diuen una pregunta. Em diuen dret a decidir. Tots els reis amb la nostra màgia farem el possible per acompanyar aquest moment tan important pel poble. Esperem, però, que no calgui massa màgia i sigui el seny i el sentit comú el que faci que les persones ara i sempre puguin decidir quin és el seu futur. Nens i nenes, us convidem a seguir presents a les vostres llars, a donar exemple als vostres pares, a ser fidels a uns valors i sobretot portar-los a terme. Vosaltres sou el futur d'aquest país i és per això que no ens cansarem mai de tenir una vegada d'any a portar-nos una bona dosi d'alegria. Ciutat de Manresa, moltes gràcies per acollir-nos una altra vegada i ara, si ens permeteu,